Els darrers anys, Catalunya ha sobrepassat a Madrid. Ja no parlo dels altres, que estan a una certa distància, però com a mínim el principal competidor l'hem sobrepassat de llarg. Per tant, ens està anant molt bé i estem anant per davant de tots els nostres competidors. Perquè us feu una idea, alguna dada que jo crec que és significativa. A nivell espanyol, Catalunya capta aproximadament el 25% de tots els fons espanyols d'investigació. Quan els posen per competir, nosaltres captem el 25%, que és una quarta part de tot Espanya. Val? Pot semblar una xifra alta, però és que quan anem a Europa a buscar diners, Catalunya capta aproximadament el 50%, o sigui, la meitat de tot el que capta l'estat espanyol. Això vol dir que quan la competència és realment oberta, com a Europa, que tothom competeix amb tothom, nosaltres som molt efectius perquè se'ns valora només pels nostres mèrits d'investigació.